Bé, doncs bona tarda a tothom i benvinguts a aquest acte de celebració de prenadal, diguem-ho així. De fet, des de mig advent, perquè realment també les dates que estem. Cada any intentem celebrar, si les pandèmies no ens impedeixen, intentem celebrar algun acte a l'entorn de Nadal i intentem buscar alguna excusa. En general, doncs en arxius com els nostres, on pràcticament el 75% de la documentació és administrativa, hi ha poc espai pel Nadal, hi ha poc espai per la màgia, hi ha poc espai per l'art. Però aquest any hem tingut la sort doncs, de poder oferir-vos una mostra, un tast, d'un fons documental que hem rebut darrerament, que és un fons documental molt singular, que és el de Llucià Navarro i de la Maria Pilar Pérez II, que com molts dels aquí presents saben, doncs van ser d'alguna manera fundadors de Cavallfort, i llavors doncs, quan vam començar a inventariar, a catalogar els dibuixos del fons, doncs clar, ens anàvem adonant que sortia doncs, força temàtica nadalenca. I llavors se'ns va encendre de seguida la imatge i dir, home, aquest any l'activitat que anomenem sempre Nadal a l'arxiu hauria de girar a l'entorn d'aquests dibuixos, d'aquestes il·lustracions, d'aquestes imatges, que sí que ens aporten un cop a la vida doncs això, doncs la màgia, el dibuix, l'art del Nadal. I per tant, doncs, vàrem decidir de fer una petita mostra que tenim aquí a la sala primera, no sé si algú ja hi heu tret al cap, si no, doncs us convido al final de l'acte, doncs traurem unes neules i una mica de moscatell i brindarem, celebrarem així de forma una mica anticipada el Nadal i podrem doncs, veure una mica doncs, el que hem seleccionat, que és una petitíssima part del fons. El fons està format, espero no xafar massa la guitarra, el fons està format doncs, sobretot per dibuixos originals i algun exemplar també de Cavallfort, però també hi ha una part petita però significativa dels cartons, no? Són els dibuixos que d'alguna manera les plantilles, perquè ens entenguem, que ens ho explicaràs millor, que no hi té massa, que servien doncs, per traslladar el dibuix a la paret d'on s'hi feia la pintura, fos el fresc, fos acrílic o fos la tècnica que fora, però que servia, per tant, tenim d'alguna manera el dibuix primigeni. En aquest cas doncs, tenim exposat un, així, no sé si dic que l'original és aquell o és aquest, però la còpia del d'aquí podeu trobar doncs, a l'església de Cambrils, no Cabrils, Cambrils. I bé, a la mostra també hi ha una pantalla on veureu doncs, els altres cartons que formen part del fons. Hi ha una petita col·lecció de cartons, en comentava el nostre ponent d'avui, que ara presentaré, que el seu autor els cremava un cop havia pintat l'església i els cremava, perquè clar, no tot es podia emmagatzemar. Després pensem quantes coses hem perdut, doncs bé, aquestes coses passen, perquè ningú preveu doncs, que en el futur se li donarà un segon valor, etc. Bé, per tant, vam considerar que era molt oportú donar una petita mostra d'aquest fons de Llucià Navarro i de la Maria Pilar Pérez II, i vam demanar al seu fill, que és la persona que ens ha cedit el fons, que ens ha donat el fons a l'arxiu, vam demanar doncs, si tindria bé doncs, de venir a parlar dels dos personatges, perquè és la persona més indicada. Em direu, home, clar, és el fill. Sí, certament. Però també, d'alguna manera, el senyor Francesc Navarro, que m'acompanya, doncs, va seguir les passes del seu pare i també doncs, va ser professor i director de l'Escola de la Llotja. I per tant, doncs, jo crec que des d'un punt de vista familiar, està clar que és la persona més indicada per parlar-ne, però des d'un punt de vista també professional, jo crec que és la persona més indicada per fer-ho. Res més, aprofito per felicitar-vos a tots de forma molt anticipada, un bon Nadal i un bon any nou, i res més, recordar-vos que, com sempre, aquesta és casa vostra. Gràcies. Moltes gràcies.
abans de començar intentaré no allargar-la massa o no ser massa abans tendeixo, com que és un tema que toca molt de cop, tendeixo doncs a més la menys sempre que ho dir. Després intentaré també parlar a poc a poc, perquè he vist, i això algunes persones que estan aquí en són conscients, que tendeixo a menjar la paraula, o sigui, vaig molt per feines. I per tant, haig de parlar a poc a poc, perquè si no, acostumo, això és el que faig classes, perquè si no, els alumnes estarien desesperats amb mi. Bé, doncs moltes gràcies a l'Alexis Serrano i a tot l'arxiu i a tot el seu equip per haver tingut la molt bona iniciativa de fer aquesta exposició. O sigui, sense ells això no seria possible i aquesta mica de parlament que us pugui fer avui tampoc seria possible. Per tant, gràcies a l'Alexis, a l'equip, que podem fer una miqueta, i a l'Alexis i a l'Alexis. I llavors, bé, passo a explicar-vos això que deia l'Alexis de Català. Els pares, no? La mare va néixer a Cambrils i era filla d'una família, diguéssim, culta. Ells eren gent molt posats en l'art i en la cosa de l'escriptura. El meu avi, el seu pare, era escriptor, era músic, era poeta, feia tapís i era catedràtic també de Belles Arts. O sigui que... I la seva mare era mestra, o sigui que no era tan complicat que la mare sortís una persona com va acabar sortint. Molt sensible, molt sensitiva, pacífica, molt tranquil·la i molt pesada amb el seu. El que passa, jo crec que ja us ho deia així, que va tenir una mica la mala sort, el temps que va ser l'any, el temps que va haver de tocar viure, la meva mare va ser víctima de l'època, per als anys 50, i davant també des del 28, i també de ser dona. Llavors què va passar? Que els pares van tenir 4 fills. Ella va tocar criar-los, fer-los amunt, estava fent classes també a Llotja, va haver de fer una excedència, i no va ser fins que els fills ja van ser grans, ja van deixar d'estar tan d'ella, que va poder reprendre una miqueta la seva autèntica passió, que era la lectura, l'escriptura, el dibuix, la ceràmica, el tapís... Ella feia, bàsicament, una cosa que s'han dit batik, no sé si coneixeu el batik, que és una tècnica d'estampació oriental que és molt interessant i que està més o menys produïda. El seu pare havia sigut un gran realitzador de batik. Algunes peces d'ell estan al Museu de l'Estampació perquè realment són extraordinàries. I això, la seva de la mare, li va permetre ja no haver d'estar tan bé dels fills i poder desenvolupar la seva obra. Però és això, ella d'alguna manera li va tocar la part més feixuga dels dos, dins el pare, que era força no només, i pintava i puxava i es posava, no? Almenys sempre va dir això. La mare li va tocar uns els fills. I això, doncs, no és que no, és una rèmora i va ser potser una cosa que la va frenar una miqueta. Tot i així, ella va estudiar també per a Belles Arts, que llavors era de Belles Arts, llavors era de Llotja, l'escola de dibuix, no hi havia Belles Arts, encara no s'havia produït la separació, i va anar allà i va fer aquella carrera de dibuix allà. Allà va conèixer en Llucià, que era el meu pare, i es van casar i van començar, diguéssim, la seva vida conjunta. El pare, d'alguna manera, que és el que se'm dona més de la part del meu pare, més estona que puc parlar avui d'aquí, era un extraordinari dibuixant. Era de prou d'un company seu de facultat a l'escola, que va ser en Josep Maria Garrut, no sé si coneixeu, historiador de l'art, i més tard també director del Museu d'Història de Barcelona. Era un ell més gran que ell, en Garrut, que es va conèixer molt bé i va estar molts anys compartint coses, deia el pare. És que ell va anar a Llucià, va anar a Llotja, a prendre a dibuixar, però ja sabia dibuixar, ja en sabia.
I de fet, la mostra està amb el que el pare feia. No sé si aquí ara jo, no sé si sabré anar endarrere. Endarrere, per exemple. Aquesta carpeta. Sí. Bueno, això són dibuixos dins, aquest. Sí, això costa. Costa, sí. Haurem de posar títols, ja veig que hem sí. No, alguns de baix, potser. Aquests, no, de baix, de baix, aquests. Algun d'aquí, bueno, per exemple, aquest dibuix és d'un amic seu que us va Montcada i realment tots, si algú de vosaltres s'ha dedicat a dibuixar amb carbó, sap la dificultat tremenda que és el carbó, que és una tècnica també difícil i en canvi el pare el dominava això com volia. Aquest és un retrat que ell feia de Joan, que era molt amic d'ell, i els retrats, els autorretrats que hi ha a baix, doncs també demostren la seva, diguéssim, el seu domini de la tècnica. Estic, penseu que el pare quan feia això tenia 24 anys, 22, 24 anys. De fet, el pare, quan ja va estar, diguéssim, instal·lat a Barcelona, que ell era de Barcelona, nosaltres som provenients de Barcelona, quan ell era de Barcelona, en el seu estudi, tenia amics que tenien problemes perquè en aquella època l'accés a l'arquitectura, bàsicament eren arquitectes i també hi havia segon pintor. L'examen que s'havia de fer per a l'arquitectura era molt complexa. I ser d'un company, d'un amic d'ell, que li deia que no puc superar la part del dibuix. Podria fer les altres parts, però s'encallava molt dibuix i s'esperia un cop i un altre. Fins que el seu pare, que no se'n recorda com seria, li va dir, escolta, és l'última vegada. Torna a robar-ho, si això no surt bé, te'n vas empresa o que fos que tingués i te'n vas allà perquè no penso dedicar a perdre més temps amb tu. I el pare li va dir, tu què vols ser? Vols dibuixar? Vine, jo t'ensenyaré a dibuixar. Jo t'ensenyaré com a dibuixar. I ell diu, bueno, no hi prego res. I clar, va anar amb el pare al seu estudi i tant que va dibuixar. I va passar l'examen amb ell super fàcil i super bé. De manera que la veu va córrer, ell va tenir altres quan en tenien companys, i al cap de poc temps, aquell estudi de la plaça de Tavent de Barcelona es va omplir d'estudiants de tot Espanya, inclús que venien, que tenien problemes per superar l'examen de dibuix i l'examen també d'accés a les arts i no podien, diguéssim, aprendre allò amb bona sensació, per tant, els va tenir allà i els va ensenyar a dibuixar a tots. I allò va ser un petit que li va parar allò no és que li agradés molt. Perquè el pare Llotja, bueno, això sí, a les arts, va tenir contacte, anem punt. Ah, sí. Ah, aquest dibuix. Aquest dibuix, això ho explicava, que quan ell això és molt petit, aquest dibuix, aquest apunt de la trobada, realment això ho va fer per estudiar a les arts, amb 20 anys. Aquest dibuix jo no el tinc, perquè se l'han quedat a la facultat, és allà, que està allà en el seu arxiu, en el seu, diguéssim, seu col·lecció, perquè realment és extraordinari, no sé si es veu bé, perquè és molt petit. I buscava aquest dibuix de l'avi, ell és d'on? Aquest dibuix també. Doncs aquest és el seu sogre. Clar, ell en llocs encara signava Navarro Bon, i es va ser més tard que va dir, no, això de Navarro Bon és molt llarg, Luciano, que es deia Luciano, posa Luciano, i a veure que Luciano en català era Luciano, i va ser bé, costa mantenir el fil, de ser molt greu, però fins i tot penso que som de nosaltres perquè les imatges també m'ho han recordat. Estàvem a les arts, ell allà va estar, diguéssim, els anys que va estar, i, com deia en Garut, ell ja sabia dibuixar. Van allà a prendre dibuixar, però ja sabia, i molt, perquè totes aquestes coses són només de veure el detall que tenen aquests dibuixos. El que va passar és que el Benesàs va tenir uns professors que el van fer entrar en contacte amb la pintura mural. Vas parlar de Miquel Ferrer, no sé si coneixeu Miquel Ferrer, en Marta, en Santa Susana, que jo no sé com, són gent que ja són, però era professor del meu pare. I ell va descobrir amb ells tot el que va ser moure mural. I va ser com una mena de passió. El pare era pintor. El pare no era tan il·lustrador que puguem recordar ara, perquè el que veiem a les il·lustracions. El pare era, bàsicament, pintor. Tenia una passió tremenda pel pintor. Era el seu món. Ell no pintava per viure, vivia per pintar. O sigui, estava dedicant cos i ànima a la pintura.
i el conèixer, a més a més, l'obra Monol li va donar encara una mica més de l'obra Monol s'hi va trobar sent molt còmode, perquè en paraules seves deia és que el quadre, que va exposar, certa manera va exposar uns quantes vegades a Barcelona, tot i que no s'hi trobava mai còmode, perquè havia de missatge, que era això sobre una mica, venia una crítica, ell havia de vendre, per inventar un quadre era ben separar-se d'un fill, era una cosa horrorosa, no sabia, no podia vendre, ni el fons no interessava, i va trobar que l'obra Monol tenia un component que a mi em sentia que li va agradar, a part de la dificultat del fresc, que és tremendo, però que ell va treballar en seguida, ell va veure que el Monol tenia una part de pintura anònima. Ell estava allà, pintava, acabava i marxava. I allò optava en aquella pintura que damunt, allà on fos que hagués pintat, i no calia que ell fes una mena de propaganda, que no calia fer un missatge, no calia que hagués ningú mena, era com és l'any, i això m'hi va agradar. S'hi va trobar molt poc. I el pare està molt de temps pintant obra moral. De fet, jo diria que si us teniu curiositat i poseu-vos si ara va morals, trobareu un tall d'estabals. Deu ser un dels poblistes més polítics que tenim aquest país. Moltíssim. Jo mateix he oblidat moltes de les coses que tenim de desconec. Algunes m'ho diuen, quan he vist una cosa del pare, jo no sé d'estant que ho he vist, perquè hi ha tantes que jo no ho recordo. I el pare no tenia tampoc l'interès de mantenir un llistat, una fotografia, un arxiu, ell això, un cop havia acabat, marxava, i ja estava. I els cartons, com deia abans el Lexis, que són una part del procés tècnic del fresc vital, perquè és el dibuix del projecte, és el dibuix definitiu que es farà de la pintura, ell, un cop havia fet la seva feina, que era estarsint com a paret, el gravava, el gravava, el llançava, no es voldria res. I esclar, això va que ell, d'alguna manera, la seva pintura, el seu món és la pintura moral. I, de tal manera, que més endavant, Llotja va fundar la seva professió i va fundar el Departament de Pintura Moral, que encara no existia, entre altres coses, però encara no existia. Per tant, aquest departament va sobreviure aquella especialitat, juntament amb moltes altres, perquè Llotja n'hi ha moltes, doncs va sobreviure i va tenir una bona acollida i segueix així. Ells són prou molt còmode. Què fa que el pare de Bordera acabi fent il·lustració? Jo crec que va ser el que va fer. Ell tenia sempre aquest neguit, una miqueta del fer país que deia Catalunya no existia com a país. Venien d'una postguerra, sobre el franquisme va ser el mundo, no havia res en català, i ell buscava de bona manera com poder anar desenvolupant, anar treballant en aquest aspecte del que el fer país. Ell volia que els seus fills, que nosaltres, i els nois i noies de l'època, no haguessin d'anar a recórrer els tebeos de l'època, a casa no van treballar un tebeo, jo els dic perquè ara els meus amics, però a casa no van treballar un tebeo perquè no, ara això no és important. En canvi, Clarifort li va semblar que era l'eina ideal per anar desenvolupant això. Què va passar? Doncs que ell, juntament amb altres persones, va fundar la revista. Quan parlem de Clarifort, encara que siguin quatre, però no vull deixar passar l'oportunitat de que quedi ben clar que l'autèntica ànima, motor i la persona i el pare de Clarifort va ser en Josep Tremolera, que és un personatge tremendo, que per mi està justament oblidat, penso que està bastant oblidat, inclús els sectors més d'allò, però Tremolera va ser una persona extraordinària. I ell es deu l'inici de la revista. Va fer altres coses, va fer el teatre per nois i noies, va treballar en uns àmbits i va estar en l'essència, en els inicis, com el pare també era. I el pare, com era el pintor del grup, doncs li van encarregar la direcció artística de Clarifort. Ell havia tingut cura de tot el que allà hi hagués, doncs tingués una mica de cara d'ulls, les il·lustracions, els textos i les col·laboracions dels dibuixants. I ell va anar buscant moltes de les persones que encara hi són. I això va ser la seva tasca. I en Tremolera va ser, us ho dic,
la persona potser més important que tenim que tenir Catalunya, que el cavall fort i el bàndic, potser de la cultura catalana, va ser una reconstància extraordinària. Bé, doncs el pare, en partir de llavors, com que la pintura mural que ell va seguir continuant i corrent no estava lluny de la pintura de l'il·lustració, perquè l'il·lustrador té un text, que ha de ser finalment text, té una casa, una forma que li agrada per l'espai que tens allà i s'hi va adequar. El pare no li costava dibuixar, ell dibuixava sense cap problema. O sigui, jo l'he vist dibuixar perquè vaig treballar molt bé. I realment el pare era tremendo, o sigui, dibuixava d'una manera que podia estar parlant pel telèfon i anava a la recollida a fer dibuixets. La mare va conservar, no sé què s'ha fet, aquests dibuixets, perquè alguns són tremendos. No hi ha gent que els tenia. Mireu, jo els tenia. Però el pare dibuixava sense res en compte, i dibuixava molt i molt. I esclar, l'il·lustració per ell era una cosa més, i la s'hi va dedicar, i el cavall fort va ser una porta que després va obrir, es va obrir i va poder doncs, col·laborar amb la galera i altres editorials de l'època, que ja no recordo, i esclar, s'escampa moltíssim, i és un potser que potser més som el pare, perquè l'obra moral, si algú de vosaltres va a Catalunya, va a qualsevol lloc, podeu anar a Núria, podeu anar a Vilanova, podeu anar a Vilafranca, podeu anar a l'Espluga, podeu anar a Mandeixer, perquè és que hi ha tantíssims abridors, de tot arreu. El que és que és el poble és un mica important aquí, a Pots, a Ribes, no sé, hi ha molts, hi ha obres del pare. I aquelles obres doncs, estan allà, i si no es van allà, no es veuen. En canvi, la il·lustració, el revés, és el més, està més a l'abast de les persones, i el cavall fort va ser una eina, penso jo, i encara ho és, perquè ara funciona, una eina extraordinària per poder, diguéssim, normalitzar, en certa manera, metes el que és la cultura catalana, que estava sota mínims. I això doncs, ho hem d'agrair a les persones que van deixar ahir la pell i qui s'hi van dedicar en cosa que jo recordo que quan era petit, a l'hora de sopar, el pare de Jordi Rivera, que deia una mare, que deia, i tu ets el pare, què passa? El pare avui és dijous, avui té cabell fort. I aquell dia no venia, aquell dia era el dia que el pare sortia de fer treballar i anava a cabell fort. I com ell, tot el que hi ha, tot el que hi ha. Bé, doncs, aquesta inventa la pinzellada que us volia dir dels pares. La mare era una persona reflexiva, pintora, dibuixant, però que va haver de deixar una mica perquè els fills no li van permetre, i el pare, en canvi, va desenvolupar una obra, sobretot moral, pròpia que fer quadros, també, sí, de veritat, la mare va ajudar. L'obra moral no només la pintura, va fer vitralls, va fer esgrafiats, va fer mosaics, va fer qualsevol cosa que es pogués aplicar a la paret, ell la va desenvolupar. El vitrall, i no el vitrall de, diguéssim, el vitrall armat, que li pugui anar per aquí, a veure, aquí tenim un vitrall que ve de aquest. Això és un vitrall de ciment armat. Quina diferència té això? És que el vitrall aprovat és com un finestral en el qual el vidre es pinta amb unes pintures identificables, es posa al forn a la temperatura i són les seves alles i coses que tenen. Això són vidres de colors i ciment. Això no és un finestral acolorit amb vidre de finestra. Això és una paret de vidre. Una paret feta de color. Clar, això per l'església i per l'entorn que ell interessava, això va ser una eina formidable. I ho va treballar molt. La diferència també del vitrall és que es fa per peces, es fa amb un taller que en queden pocs, perquè abans no hi havia diversos, hi havia ell, hi havia reventors, hi havia ceraners, i aquests tallers fan el vitrall, el construeixen, l'acaben, l'encapsen i l'envien on sigui. I no es fan no la del pintor de Santos, però se'n va anar a pintar aquella obra. Això se'n va i es munta als Estats Units, a Venezuela, a qualsevol lloc del món. I això ho va anar, doncs, s'hi va dedicar moltíssim. I sempre, bàsicament, tot i que també ha fet tants vinculats, sempre va desenvolupar la dedicació aquesta del vitrall armat. Per això que us dic, perquè és una paret. Aquí t'hi pots tirar de cap que no es mourà. En canvi, el robat el pots atrevessar amb una cartera, pràcticament, es pot fer molt bé. Això no pot. I aquí s'ha de trobar un còmode. Això, aquesta tècnica també va evolucionant
Jo diria que el pare va ser un dels introductors del vitrall armat, juntament amb l'Arenc i companyia, i els vidres els feien amb flefi, amb aquelles tires metàl·liques d'embolicar que es feien abans servir per embolicar voltos, feien la forma desitjada, i el vidre fos el tirar allà dins i sortia una peça d'aquest gruix, que podria ser 2 o 3 centímetres de vidre del color de mena. Això és únic, i això fa que aquestes obres de Ternat siguin inestimables, eh? I siguin molt adequades, però no volen que el pare no ho fa. Per tant, és això. El pare va dedicar certes coses, va fer una festa, aquí no tinc fotos, amb alguns físics, ja us dic, trobareu molta informació si us interessés, i sobretot, i després també, Cavall Fort, que va ser una mica de porta oberta, amb una il·lustració, també doncs, no li va costar. Part dibuixant-lo i costava, sense més. I per tant, si va trobar com en seguida, i a la Cavall Fort doncs, va poder i va també doncs, treballar molt amb l'àmbit de il·lustració i altres coses que van anar bé. Com van acabar amb Llucià i com van acabar a ti i a Maresma? Això està tot de pura. Jo vaig fer també les arts i allà vaig conèixer la que va ser la meva esposa que està aquí davant, la Teresa Campoy, que és de Mataró, i com que ella de Mataró, que era de Barcelona, vam dir ni cap ni creix, ens feia mig camí i vam anar a petar a Premià. I quan vam ser grans i el pare es va quedar sols a Barcelona i tenien també molt espai per ells i en canvi doncs no calia, i els vaig dir, home, per què no vens cap allà a Premià i vens a viure allà? I el pare va dir, se va estar pensant, i cap un dia va dir, va, busca'm una casa. Jo vaig estar potser mesos, però no dir més, buscant cases al pare i no trobava res, perquè vivien amb menjadors, amb petits coberts, a dalt de tot, amb unes golfes, que era el que sentia a l'estudi. Deia, ara em sento a l'estudi, i m'asseu, i el pare deia, no, això no és el que vull. Jo no vull una casa a l'estudi, jo vull un estudi amb vivenda. I això, quan era el que va venir a l'estudi, quan encara el teníem, i també era tremendo aquell estudi. I això va fer que els pares acabessin vivint aquí, perquè nosaltres hi eren, i aquí el pare va morir a Premià, i la mare més endavant va estar amb la germana i va morir a Premià. Però el fet és que ells no eren de la Maresma, sinó que era el pare de Barcelona i la mare de Cambrils. Cambrils de Barcelona, perquè ells estaven tan mig, amb la mare, estaven en el cavall de la fundació. I no sé si podria estar parlant molt més i no sé si us ho adormiré i si voleu preguntar alguna cosa i si no, doncs, no sé. Si podríem formar les imatges. Tinc aquí les imatges, sí. Les imatges, a veure si les podem posar bé. Aquesta és en Joan Moncada, que us deia abans. Ah, bé, explico. Aquest és l'Aire Dolç. L'Aire Dolç, ja us dic, aquesta home era un... Era una persona molt culta i que va desenvolupar també una obra pictòrica curiosa. Era un amic amb tastolletes. L'Albert Dolç tocava moltes tecles. I això va fer potser que no aprofundís molt en res. Tot així, ell va inaugurar, va estrenar una òpera al Liceu. Per tant, era músic. Considerava, no recordo, a casa seva, a Cambrils, amb una cultura de Wagner, per exemple, i anava llegint, però ell anava escoltant tot el que era, tot aquella música de jo, amb aquelles notes que provenien xinès, que ho és, i pensava que ui, i el tio, doncs em vaig anar escoltant, vaig passar poques hores, i també tocava el piano, també feia el batí, que el batí no s'havia de fer, no m'havia de rodar, però és una cosa molt, molt interessant, digues. Que va ser un dels introductors. Sí, el batí, però el que jo sé del batí és un tècnica oriental, que és fer estampats amb cera lluïda sobre cera. I l'Ami ho va aprendre de les persones que van anar a Tailàndia a aprendre-ho directament. O sigui, ell va ser l'introductor aquí a Espanya d'una d'aquestes persones. I allò va anar més. De fet, el meu avi va presentar un batí amb una exposició universal a la galàxia de Berlín, i bueno, l'èxit va ser fulminant, perquè van donar un...
sí, va tenir un premi, després la guerra va desaparèixer. Que curiós, perquè quan l'avi va anar a Berlín a inscriure-se a l'hotel, la senyora que estava recollint les dades diu: ah, vostè és espanyol? Sí. I un crec que els espanyols eren negres. Els anys 20, clar. Vull dir que és curiós, no? Aquest és un llibre del pare, molt característic d'ell, Jordi. Ell va dibuixar molt amb llapis, s'ha fet amb llapis de colors. Ell va, el que no era que se li passa va ser l'oli. La tècnica d'oli, ell no s'hi troba a compte. Era massa, tallava massa, feia de sopars, ell volia el fresc i si no, la seca. I també llapis. Això és un dibuix també de carbó. El pare, jo no diria que fos un missaire, no era religiós, precisament, però era molt creient. Era un home molt creient i es troba còmode amb, quan venia un capellà i demanava que fes un, no sé, un sopar o un d'allò, el pare, llavors ja sorria. Una vegada, fa molts anys, un mossèn de noció li va carregar les pintures i el pare havia fet uns murals a Berlín, l'església de l'Ovem allà a la Rambla de Catalunya. I no sé si havia vist allò, o havia vist algunes coses, o no havia vist res. Però aquell home li va dir: jo vull que vostè faci uns frescos com si fossin del regiment, una cosa antiga, després i tal. I el pare li va xocar i va dir: ja li faré, sí, ja li faré. Perquè podia fer-ho, el pare podia pintar com Frangelico i com qualsevol personal de l'època. Però ha de permetre que jo vesteixi com la seva Teresa. Jo pintaré vestit com ara, dintre la seva Teresa. I aquell home va dir: home, vostè farà riure si està pintant allà amb aquesta fila. Diu: escolti, que no faré riure si en el segle XX jo estic pintant però la seva Teresa. I ella es va acabar, de cap, o sigui, allò no va fer el pare. Doncs va dir, devia ser de les poques vegades que això és l'Espluga. Aquí està el pare pintant el fresc, els poden fer avui. És curiós perquè si veieu aquesta vestida, són quatre taulons posats així sobre una estructura. El pare m'explicava que quan pintava a Vilafranca, a Vilanova i la Geltrú, que em sembla que era, no ho sé encara, l'església més alta del bisbat, la vestida la feien amb uns bidons plens de sorra i s'hi posaven uns taulons amb el peu dret que s'anava lligant i s'anava pujant. I el pare em deia: diu, jo estava dalt de la paret pintant i la paret s'allunyava. I tota la vestida que es volia, evidentment. Però, bé, aquí treballaves. I el fresc regreix això. Veiem que aquí hi ha un fragment. El fresc és complicat perquè aquest tros que pinta el pare, hi ha un tros a dalt que hi ha una manxació, i a baix hi ha, doncs, no sé, uns pintors, un àngel, també que deu ser de la seva. Aquest tros que ell comença aquí a pintar, aquest dia s'ha de començar i s'ha d'acabar. S'ha d'acabar. El fresc no permet segones, diguéssim, actuacions. El fresc, si el que t'has pintat no t'agrada, n'hi ha un moment que picar-ho i tu l'has d'entrar al calç i t'ha de pintar. I això vol dir un ofici i saber molt bé el que vas a fer. Això, els cartons, són importantíssims perquè el projecte el veu el client, allà només tens que insinuar el que faràs, però el dibuix real, el dibuix allà amb detall del que faràs, si és que és una pintura figurativa, com és el cas, doncs ha de quedar sol per al cartó. I aquí el pare està pintant, segurament es ve passant aquí, no sé, les hores que tens, 8, 9 hores, les que fes falta, perquè el pare era cansat quan pintava, no sabia res més, això. I aquest tros, aquest fragment, que després es tallava seguint el dibuix, esperant la propera estesa de calç, doncs havia quedat fet. El fresc, concretament, m'ha interessat moltíssim perquè el fresc no és un afegit, no és una superposició, no és una P que puguis posar en una segona pintura. Tot el que veiem són segones, que ho veiem aquí, que és el bo i el segon que puguem veure, sempre són superposicions, són afegits. El fresc és la pintura feta a pedra. És un procediment que és clar, a calç, es fa carbonatant, per tant, les hores, per tantes, i queda fet una pedra. Clar, allò, clarament, des del punt de vista prou modelista, és extraordinari.
tot aquí, com el fresc és sec, pots venir una cuba de bombers i buidar tota l'aire de la cuba, però allò no s'hi notarà. En canvi, això no pot fer un segon sintomes. Per això el pare, si va trobar l'àcida, cou de molt fresc, tot i que requereix, com us deia abans, molta dedicació. Això no vindrà, un vindrà, aquest el pare, amb un... Després ho vaig posar jo, per exemple, no, que teori, no som gaire humanes, però no hi havia més, el pare no feia fotos, ni feia res, no conservava res. Les quatre fotos que tinc és perquè jo li tenia. Aquí tenim un pintant a l'espuma i aquí hi ha el cartó, ai, el cartó, perdó, el dibuix, el projecte a la dreta, s'ha de dir el dibuix, però amb una altra banda que no es veu, segur que hi ha el cartó d'aquests soldats, aquests almogaves que pintaven en aquell moment, i allà estava dibuixat el detall del que ell havia de pintar. Després sí, després jo pensava, no tenia més interès. I els projectes, alguns se'ls va quedar, altres els regalava i altres els llençava i els perdia, no sé, no feia res. Era una espina molt, molt, molt gros. Això és Núria, un fragment de Núria. Si aneu a Núria a dalt al Cambril, en aquests fesos que per mi són molt bonics. Això és part del seu estudi. A vegades, com en aquest cas, les obres doncs havien d'anar en llocs que no eren els que ell podia desplaçar-se perquè no tenia temps, o no tenia disponibilitat, o no podia. I llavors, algun cop, es feien sobre fusta. En aquest cas, és un cas, eh? Aquí, potser aquest de la dreta, no sé, el de l'or, no sé, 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 sí, això són fustes que es va estar per veure la fusta de la segona peça, potser, per tant has d'assumir uns talls que ja són el problema perquè ja el fes i ja portava això. Però veieu que aquest estudi és una part de l'estudi que vam veure, aquesta de la part de baix, fixin, de pintura, hi havia tot un altre estudi de sobre, que és aquesta, aquí dalt hi ha una planeta, que hi havia un altre estudi que era de dibuix, és un tractament que feia els dibuixos. Per això, malauradament, no em queda res. Això ens ha de ser el Riudoms, un altre fresc, el Riudoms, crec. També té coses que no vull dir, no vull dir perquè me'n deixaré, té tants que no ho deixaré. Aquest fresc és molt bonic, això és l'Espluga Francolí. Jo m'ho he dit, aquí m'he caçat al Senglar. És una de les coses que més m'agraden de color, està molt bé. És un fresc que està en el casal, no sé si m'ha de l'Espluga una vegada. A l'Espluga del Casal hi ha aquest fresc i molts altres fresos que hi ha de fer. Això em sembla que és Sotimous, això és el Ribes de Freser. Una bòveda està de forrat perquè és una prena, és una bòveda. Això també s'ha de tenir en compte quan fas la pintura. Les alçades, si tu costa figura a l'estudi de 3 metres i la poses a 8 metres al centre del terra, que hi ha figures de forma i que siguin perfectes de la visió. Tu has de preveure aquestes coses per fer, diguéssim, les correccions en el cartó, de manera que després en la seva aplicació no es pot. Jo recordo un pare, una figura molt gran, no sé quina, no era cap d'aquesta, és una figura que estava a Sants, a la presa de Sants, em sembla, que ell deia, situa l'animal, i doncs jo l'ajudava, i situa l'animal, en el paper, de fer que podia tenir 4 metres o més. Jo em posava un punt que era l'animal. I a partir d'allà, el pai feia tota la figura. I les figures estarien perfectes. O sigui, les figures eren aquestes, que són d'aquí. O sigui, si troba l'animal, i a partir d'aquí feia tota aquesta figura. Realment, quan intentes fer un tot absolut que no està a l'altre del segon. I ho dic perquè jo estaré amb el pare molt de temps, però aquesta mesura també estaré amb el pare quan vaig col·laborar. Jo, a casa meva, i que volia ser Pia Sars, no era notícia. Jo que deia, ai, no, ai, vol pintar. No, allà tothom pintava. I per tant, jo era notícia. Només que quan jo li vaig dir al pare que faria Pia Sars, diu, vine cap i que t'ha de ser dibuixa, perquè en aquella època hi havia una gent bastant complicada. I per tant, seria fer un dibuix de carbó molt elaborat, també és conscient d'això, i el papa té un nen tancat allà i coi, si vaig passar l'examen, va ser cruixent. Perfecte, almenys per passar l'examen. Després, que escolti les seves limitacions. Això està a Barcelona, és
Sí, seminari. Això em sembla que és Vilanova. Això és molt gran, és molt gran, molt gran. Aquest és el Moncada, que és un company, un amic, un detrat que li feia, es feia detrats. És que és molt gran explicar, però per això els companys, i aquest tinc de dibuixar molt bé. L'Anna, ja veig. I ja està dient, doncs sí, si voleu només acabar aquí les fotos dels pares, per si voleu un això, quan és la mare, el pare pintat de Villarena, que era d'una casa de Pola, molt jove i grossa, però jo de petit. Per tant, tinc un record d'aquella casa molt gran, tenia un jardí enorme, i ja es podien veure l'avi llegint Parsifal, el que fos, que era un racó, el pare pintava, l'altre estava tocant el piano, i recordo això, tot això no queda res d'això. Els pares a Cambrils, amb 20 i pocs anys, i també és això de ser Cambrils, que és el que estava abans imposada. Aquesta m'agrada perquè això, jo estava pintant amb ell, m'allinyava, no li deia res i feia una foto. Si jo feia això, això quedava res, no quedaria res. Però ara estem aquesta foto. Aquí hi ha un mural gros, que tot un pany d'escala, que ell treballava i estava aquí pintant, i un altre mural ja fet. Jo recordo, per exemple, que el pare em deia al vespre, pintàvem tot el dia, vull dir, matí i tarda, tot el dia, i al vespre deia, anem a dormir perquè demà al matí fem. I al vespre tancàvem el llum i el pare em deia, tu tens son? Jo què he de dir? No, jo estic bé. Doncs bé, jo vull tornar a mirar una cosa que vull dir, que estic aquí. Anava, s'haguessin els llums i es podien passar hores allà. Era tremendo. La mare és clar, com deia, la mare era una persona molt pacífica, molt tranquil·la, molt sensible, feia aquestes aquarel·les, aquests dibuixos que queden alguns aquí en el motiu també, i això també és una foto, que això ja no vaig fer jo perquè és això de ser meu avi, allà com ells dibuixant, allà en segur de Cambrils, i tot ser ella fent aquests dibuixos que segurament aquí em queda algú, aquelles pàgines il·lustracions que hi ha la mare. I de 22 anys, també en sabia, perquè ella podia dir que en sabien tots. Si no en sabies, ja no t'hi hauria de dir. Aquest és el pare, allà a l'estudi. El vitrall. El vitrall va fer, perquè com que ell a la casa no va trobar la comunia, se la va fer. I es va fer una casa a la seva mida i el vitrall, que estava a l'escala, que juntava els dos tallers, jo crec que això no pot ser l'any, perquè el senyor va ocupar la casa, s'ho va carregar tot, però s'ho va dir que no va deixar. Si no, doncs ni s'ho va acabar. I ja està. Bé, moltes gràcies per l'atenció i per veure el que vagi cridat una mica. No sé si algú té alguna pregunta, alguna qüestió, o un greuge, o un inconvenient, o una queixa. Bé, doncs, si no hi ha intervencions, doncs podem passar a baix, per veure una mica la mostra que hem preparat. Si ja veureu que és dels documents que hi ha, no sé si són 800, doncs dels 800 documents que hi ha en una selecció molt petita, perquè, de fet, la sala és el que és i dona pel que dona. Si de cas ho mantem a baix. Hi ha un dibuix a baix, que és molt característic de l'època, que va ser una cosa que va ser una gran ajuda per Vallfort, que és el Sangota. Hi ha un dibuix del Sangota que vas a pensar, no sé que l'he vist, però sí que l'he vist. El Sangota, que és un conte de... Saps que no sé qui és, però... Potser hi és. Això va veure una persona que en aquell moment estava, era, diguéssim, un dels pròlegs de la cultura catalana, que és en Lluís Carulla, el senyor Lluís Carulla. El senyor Lluís Carulla va ser un dels trobadors de Vallfort i un dels persones que va estar molt a l'edat del pare, perquè li va veure aquest dibuix i en darrere d'aquest dibuix es va cridar a anar a la moneda. Vallfort, penseu que l'any 60,
feia aigües, feia força, em sobrava perquè no era la vista, que no tenia la funció que tenia, no les venia als quioscos, que no les venen encara, i feia 30 vegades, i als anys 60 van anar, diu, el Torreda, el pare i algú més, van veure el senyor Perulla, a veure si els podia ajudar. I el senyor va dir, escolti, vostè, que tres mitjans, parlen, el senyor Escolina, el senyor Sandrós, el senyor Millet, no Millet, actual, el pare. I aquesta gent van dedicar molts diners en el país, molts, això s'ha perdut. Ara vull dir que els que tenen diners els amaga, els dedica... Els costa de trobar. Sí, els posa dic coses, no ho sé. Però llavors el senyor Carull, el senyor Sandrós, el senyor Espar, el senyor Millet, van dedicar per anar a fundar un cultural, van fer moltíssim pel país, molt, moltíssim. I el senyor Carull va veure aquest dibuix i li va agradar, i va portar tant l'il·lusió. I després deien que el van anar a veure, i quan van estar parlant, el senyor Carull va anar a veure, ja veig que això m'interessa i jo no puc. No tinc temps, és de cap a les seves empreses, però tinc temps de res, voldria, volia fer enveja, però no podia, diu, aquí tinc un to. I el to era d'un millor de pessetes de l'època, que són molts diners. I el pare, que marxava cap a la porta, però m'ho agrada, que tu canvies d'opinió, i en Tremolet m'ho espero. Tremolet li va agafar el to i va tornar darrere, amb el cau a la Carulla, el senyor Carulla, i va deixar el to. El senyor Carull, si en aquest minut vostès pensen que compro la més petita part de l'aeroport, aquí té els diners. I el senyor Carull va dir, de cap manera, no es pot dir, això és per vosaltres. Però, al cap de poc temps ja va tocar en el moment. I va dir, vine cap aquí, que m'interesses. I en Tromaia va estar molts anys treballant amb les empreses de reuniment i de venir a la mà del senyor Carull, perquè tinc ganes de fer el senyor Carull, però em saps, em va deixar l'enviar i és el que té. És una cosa molt curiosa, molt interessant. Bé, era això. Thank you.